Benvingudes i benvinguts al videopodcast de reflexions sobre el dret a cura. Us presentem aquest projecte divulgatiu que impulsa el Consell Comarcal de la Segarra des del programa Temps per Cures, amb l'objectiu de visibilitzar tot allò que té a veure amb les cures. Avui parlarem amb la Montse Soler Huguet i l'Arnau Arfèlix Diví del temps per la cura i posarem sobre la taula com comparteixen aquesta esfera, no?, el dret al temps i el dret a la cura. Abordarem el temps que tenim per la cura, l'organització dels horaris, la compatibilitat amb el mercat laboral i l'impacte que té tot això sobre el dret a rebre i el dret a proporcionar cura. Si us interessa la temàtica, us animem a escoltar les seves reflexions. La manera com gestionem el temps quotidià és una preocupació en augment davant de la dificultat de trobar l'equilibri entre el temps personal, el familiar, el laboral, el de la cura i el social. Cada vegada més, països i organitzacions reclamen que el temps propi sigui un dret de ciutadania. Però quin paper tenen els agents socials en la millora de la gestió del temps? Cada vegada dediquem més hores a la feina, amb més flexibilitat laboral, hiperconnectivitat, projectes que sobreposen i també hi ha molta més mobilitat laboral. Evidentment, l'augment del cost de vida fa que la participació al mercat remunerat sigui inqüestionable per moltes famílies. El dret a cura, a una cura digna, tot sovint es troba limitat per l'acció d'aquesta lògica productivista del mercat de treball, de la precarització del sector que es dediquen a la cura i de la manca d'atenció a tot allò que el sistema capitalista no considera productiu. En aquest capítol volem debatre sobre com el dret a cura es troba estretament lligat amb aquest dret al temps. Les polítiques del temps són mesures que modifiquen o impulsen les estructures socials del temps, amb l'objectiu de millorar la salut de les persones, reduir desigualtat i millorar la sostenibilitat comunitària i ambiental. Veurem si podem trobar equilibri amb la Montse Soler Huguet, que és mestra d'educació primària especialitzada en educació inclusiva i atenció a la diversitat, i amb l'Arnau Arfèlix Diví, docent i representant sindical de la Intersindical. Moltes gràcies per estar aquí. Primer de tot, us volia preguntar, des de la vostra òptica, des de la vostra experiència personal i laboral, si creieu que les polítiques d'organització del temps és un debat que avui en dia tinguem present com a societat, és a dir, si som conscients de l'impacte que té les nostres vides. Bé, bona tarda. Jo crec que sí que en som conscients, sí que hi ha un debat, però potser no s'està fent el suficient treball perquè aquest debat passi a l'acció. És a dir, quan tu parles amb companys, amb companyes, amb gent de tots els sectors, el temps és un tema que sempre hi és present i tothom es queixa de la falta de temps. Però crec que ningú o poques persones comencen a prendre accions per dur a terme, bueno, per solventar aquest problema, que és la falta de temps. Tothom diu, vaig tard, em falta... Sí. No? Sí, exacte. Vivim en la societat de les presses, tothom va tard, tothom té moltes coses a fer, però, ostres, poques vegades hi fiquem solució, o és la visió que jo hi veig. Mm. Sí, no, bona tarda. Clar, la meva experiència com a representant sindical també m'aporta un coneixement d'altres sectors, i és veritat que com a societat, o gran part, som coneixedors d'aquesta falta de temps, però molts espais no tenen cap possibilitat de poder tirar endavant aquest canvi de temps si és que no hi ha polítiques públiques que incentivin a aquests canvis de jornada. Lògicament, les patronals no estan disposades d'entrada a fer aquests canvis. I això és important, perquè cal que... Tampoc vull fer un discurs sindical, no? Però cal que els companys, entre companys, ens anem traient aquest tema i els anem traient al carrer, amb els companys, amb els amics, perquè siguin conscients de que aquesta falta de temps no és una qüestió, mira, la vida és així. No, és un dret i tenim dret a un temps, però nosaltres tenim temps per les cures. Per tant, tenim una organització del temps raonable? No. Quin és el principal escull que fa que no sigui raonable el nostre temps?
Bueno, jo crec, i estic molt a favor amb el que deia abans l'Arnau, jo crec que és la societat amb la que vivim que no ens acompanya a tenir aquest temps. És a dir, no és que les persones no vulguem tenir aquest temps, és que moltes vegades ens és impossible tenir-lo. Ja sigui per la feina, ja sigui per objectius propis, ja sigui per poder fer coses que no siguin només relacionades amb l'àmbit laboral, però potser l'àmbit laboral és el que més temps es menja. Llavors, jo crec que és un tema social. Sí, no, totalment. És a dir, suposo que no, els últims segles, el segle XIX, el segle XX, les lluites per la jornada laboral, per la reducció de la jornada laboral, han sigut importantíssimes. I teníem present com a primer punt, no?, la jornada laboral, què hem de fer? Llavors, la resta vindrà després. I crec que al segle XXI hem de fer un canvi de concepte, no, segurament, i posar pel davant la vida i la salut, no?, una miqueta. I hem de dir, no és que hem de treballar 8 hores i la resta hem de dedicar, no, és quan necessitem per poder viure bé i com podem repartir la feina, perquè de feina es pot repartir. Exacte, potser el problema està en que moltes famílies ens trobem o es troben que si no treballen no arriben a final de mes. Llavors, per això deia que era un tema social, o cultural, no ho sé. Estem una mica obligats a treballar X hores per poder arribar a final de mes i mantenir aquestes famílies que després no disfrutem perquè estem treballant, no? Llavors, clar, les persones que per sort tenen una feina que els hi permet tenir uns sous suficients i unes jornades adequades molt bé, però això és una minoria. La gran majoria de persones han de treballar moltes hores al dia, doncs pel que dèiem, per poder arribar a final de mes. Llavors, clar, és això que crec jo, des del meu punt de vista personal, que s'hauria de revertir per poder tenir una bona qualitat de vida, que és el que deia l'Arnau, per poder disfrutar de la vida, que crec que és el principal. Hauríem de ser conscients de quines jornades laborals realment hi haurien d'haver-hi. Clar, a més, dediquem moltes hores també a desplaçar-nos. Hem normalitzat estar 3/4 hora, 1 hora per arribar fins a la feina. Per tant, clar, la jornada laboral cada vegada és més àmplia i després també hi ha aquesta lògica productivista de fer molt amb el menys temps possible, no? És com que també hi ha com una ens hem cregut amb aquesta autoexplotació, no?, de ser productius, que també ens mengem molt temps. Sí, sí. A més, jo sumaria amb el que deies, que la jornada laboral comença, en teoria, quan entres a la feina, no?, però sabem que tots tenim un temps de desplaçament, sigui curt o sigui llarg, moltes vegades pot ser això, de 3/4 hora, 1 hora. Però, per altra banda, llavors entrem en aquest món també molt guai, molt xulo, que és el teletreball. El teletreball ens comporta, ui, mira que bé, mira, poso l'ordenador, m'hi poso, i a l'hora que deixo, tanco. I mentalment dius, ah, mira que bé, faig la meva jornada i ja està. Però no, aquí entrem en la mentida, que és aquella de la hiperconnectivitat, que parles a l'inici. Finalment, jo m'hi trobo a la feina, que a vegades dius, hòstia, jo he de tancar el correu, he de tancar el mòbil, perquè és que no, tot el dia m'estan enviant missatges. A vegades, quan estàs al centre, doncs això, un correu de direcció el diumenge a les 5 de la tarda. Que això vol dir que jo estic rebent aquest correu, però és que vol dir que a l'altra banda hi ha algú que l'està enviant, també. I llavors, quan existeix aquesta desconnexió? Perquè realment, si el cap de setmana hauria de ser per estar amb la família o per estar amb els amics o per disfrutar de la vida, com deia al principi, com deia la Montse, clar, si estàs hiperconnectat, aquest temps qualitatiu amb els teus fills, amb els teus amics, no existeix. Perquè tu estàs fent un tom, estàs passejant, estàs parlant, estàs conversant, però ja estàs pensant, hòstia, després d'enviar un correu perquè demà a les 8 del matí tots el tinguin, no sé què. Sí, el fet, no, d'aquestes, doncs, bueno, la facilitat que tenim amb les noves tecnologies de poder contactar amb algú immediatament, crec que aquí també haurem de fer una feina tots personal de marcar uns horaris i uns límits. Està clar que quan tu treballes, fas teletreball, de vegades inclús és complicat perquè tu mateix no te'n dones compte que has passat el teu horari laboral, la teva jornada laboral, i encara estàs treballant, no? Però inclús quan no fas teletreball, crec que també hauríem d'aprendre a desconnectar, perquè és el que dius tu, Arnau, moltes vegades, no? Pot ser a la tarda, pot ser en cap de setmana, reps una trucada, reps un mail, i ho fem tots. Sí, sí. Crec que també hi ha una part de personal, de l'exigència de cadascú del voler fer bé també la seva feina, no? De la competitivitat que tu tens, no? És el que deies tu, Júlia, abans.
perdem moltes hores potser també desplaçant-nos per anar a la feina, però és que potser volem aquella feina que està a una hora. Per què? Perquè ens omple, perquè ens agrada, perquè, bueno, perquè ens fa créixer com a persona. Però clar... També perquè tenim aquesta idea de que per triomfar la vida has de triomfar laboralment. Ah, exacte. També. Exacte. No? Sí, sí. Si no triomfes laboralment, s'acaba convertint en un objectiu vital que dius, sí. Això m'ho està robant tot. Exacte. No? Llavors això també n'hem de ser conscients. Sí. Sí. Digues. Okay, llavors costa digues. Molt, costa molt renunciar. Clar. I si tu laboralment vols sí. triomfar, vols tenir no sé què, costa molt renunciar a la feina quan hi ha circumstàncies de la vida. Quan parlàvem abans, quan tens un familiar dependent, quan tens un fill, sí. Llavors, després suposo que hi entrarem, no? Però clar, això, qui acaba renunciant a aquest temps laboral per fer sí. la cura? I crec que el que s'hauria de trobar és la manera de poder compaginar aquest, ara no em sortirà, però... de poder compaginar les ganes de poder triomfar laboralment amb poder tenir una vida sana i una vida personal plena fora de l'àmbit laboral. Crec que això hauria de ser possible. I crec o tinc la sensació que avui en dia has de renunciar. Si vols tenir una vida laboral plena o triomfar... sembla que hagis de renunciar a aquesta vida pues, sí, més sí. personal, no? Mm. I crec que el que s'hauria de casar és això, és de poder tenir les dues coses. Hauria, sí, sí. S'haurien de buscar el mitjà. Clar, i després també, és a dir, la vida laboral, és a dir, no és lineal. Vull dir, no? És a dir, aquesta cosa no? de sempre les 8 hores, de sempre, no? Potser sí que és cert que les noves generacions estem més acostumats a que tenim molta més mobilitat de tipus de feina sí. en relació a generacions anteriors que tenien potser més feines més estables, que això ja es parla, no?, de l'estabilitat del mercat laboral directament. No, et diuen, no?, que ets més lliure, els freelance i tal, estem parlant directament segurament de precarietat. Sí. Però, no, dic que tu a nivell vital passes per diferents processos i moments a la vida, però el mercat laboral no s'adapta a això. És com que tu adaptes la teva trajectòria vital al mercat sí. laboral. És el que dèiem al principi. Crec sí. que al segle XXI cal que fem aquest canvi de mentalitat, no? Que ha d'anar al davant de la vida del mercat laboral o la vida personal. Mm-hmm. La societat desenvolupada que estem nosaltres al principi hauríem de començar a posar pel davant la qualitat de vida endavant del mercat laboral. És el mercat laboral que s'ha d'adaptar i tota l'estructura laboral s'ha d'adaptar als necessitats i a la vida de la gent. No a la vida de la gent s'ha d'adaptar a aquest mercat laboral. Per això, doncs, han d'haver mesures de flexibilització dels horaris i també, com deia al principi, de reducció de jornada laboral. Mm. I també de permisos retribuïts per segons quines condicions vitals et trobis. Sí. Sí. Vull dir, sí, perquè sí. part de la jornada laboral igual hi ha moments a la vida que et trobes que dius, escolta, un moment... Podem parlar, per exemple, de permisos de maternitat i paternitat que són insuficients, però amb d'altres situacions, és a dir... Un familiar directe malalt, per exemple, un familiar de primer grau, o inclús de segon grau, que per tu sigui molt important, que pot ser de segon grau, però per tu pot ser de primer. De vegades és complicat poder gestionar la feina amb poder atendre aquesta persona. I això jo ho trobo inhumà. Totalment. Hauria de... Bueno, doncs és el que dèiem, no? És que haurien d'haver-hi permisos que poguessin donar la flexibilitat horària de poder compaginar a la jornada laboral amb poder atendre, no?, doncs aquesta necessitat. Moltes vegades tenim molt clars el que deies tu, no?, el permís de paternitat, maternitat, però hi ha moltes altres situacions vitals que ens poden passar d'un dia per l'altre i que et quedes penjat, depèn de com. I no hi ha cobertura. I o tens la sort de tenir un recolzament econòmic o no te n'ensurs. Sí. I això és un problema. I que moltes vegades, clar, més enllà de que tu en aquell moment això puguis ser puguis tindre la sort, el privilegi de en aquell moment poder-ho sostenir, no? De dir, pues, en el cas d'alguna excedència per cura de persones o per qualsevol altre projecte, però clar, és que després d'això té una conseqüència directa en les prestacions que tu reps, no? De jubilació, de subsidis... Vull dir que no només és el moment, és que és després... Sí, et penalitza molt. Sí. I no està cobert. No.
Creieu que té una dimensió de gènere? El qui agafa, no? Aquí, qui agafa més aquestes excedències? Sí, totalment. A més, hem preparat en part la trobada, buscava un 92% d'excedències per cura de fills, agafen les dones, 92%, en àmbit general, no solament de l'àmbit educatiu, i el 78% d'excedències per cures de familiars dependents també l'agafen les dones. És que està clar. Són dades. Bueno, això té una conseqüència. No? En el fons, això explica el 25% de bretxa salarial a dades, a grosso modo. Perquè tant el que deies tu ara, tant el sou en el moment com el sou futur, és a dir, la prestació de jubilació. Perquè, clar, si tu no cotitzes el que havies de cotitzar, lògicament al final de la vida tindràs una jubilació inferior i tal com va tot, aquesta jubilació que tindràs... No, si les jubilacions ja són justes de per si, imagina't una jubilació que no ha cotitzat tot el que havia de cotitzar. No podràs tirar la vida endavant. Tornant amb el tema dels horaris, creieu que els horaris de la nostra societat són saludables per totes les franges d'edat? És a dir, òbviament, en l'edat adulta, que aquesta també pot ser un altre error, no? De dir, ens mengem la salut mental i la nostra salut emocional per ser productius, no? Però en la resta de franges d'edat, infància, vellesa, creieu que hi ha una proposta social d'horaris saludables? Actualment no. Jo crec, a nivell personal, que no hi és. Una mica és el que deia abans, i crec que no hi és amb els infants i amb els joves, i tampoc hi és amb la gent amb els adults. Vivim amb la societat de la immediatesa, crec que això també hi té molt a veure, vivim amb la societat de que tot ha de ser ja... I ara, tot el dia correm i tot el dia estem fent, no?, moltes coses. Tenim uns horaris que ens aixequem molt d'hora i ens n'anem a dormir molt tard. I això tan simple ja no és sa. I aquí podríem entrar, doncs, a nivell dels adolescents i dels infants, que potser és un nivell que més domino perquè és el meu entorn. Els nens i nenes d'avui en dia, els adolescents d'avui en dia s'aixequen molt d'hora per anar a l'institut, dinen, si els nens, els del col·le tornen al col·le, surten del col·le, fan activitats extraescolars, després, si n'hi ha que han de fer deures, encara han de fer deures, anem a sopar molt tard i anem a dormir molt tard. I amb els adolescents això encara és molt més notable, perquè surten de l'institut amb hores desproporcionades, sense haver dinat. Per tant, vol dir que hem de dinar, després tenim activitats extraescolars, després tenim deures, que a l'institut ja sabem que normalment en solen tenir bastants més. Sí, sí, continua la formació acadèmica. Sí, sí, i acaben anant a dormir amb hores intempestives i s'aixequen molt d'hora. Clar, jo crec que tot això és una cosa que hauríem de revisar i que s'hauria de canviar. No sé. Per començar, vull dir, no, agafant el guant del que fa a nivell educatiu, som dels països de l'Unió Europea amb la jornada, diguéssim, amb els que els alumnes fan més hores al centre. És la primera cosa que podem plantejar. Cal que els alumnes hagin tantes hores al centre? No. Això és la primera pregunta. Llavors, això potser podríem ajudar a racionalitzar certs horaris. A partir d'aquí, també una cosa, no sé, una cosa que he fet jo a vegades a classe, quan veus a les 8 del matí aquells alumnes que van amb la cara adormits, i els preguntes, ahir qui no van a dormir? Qui van a dormir a les 12? Ja comences tard per... Sí. A les 12 o abans, no? I te n'aixequen la mà uns quants. Però he arribat a tindre alumnes que han anat a dormir a les 5 i 6 del matí. I dius, què feies fins a aquesta hora? I clar, endavant, doncs, el que deies tu, has de començar la jornada, lògicament, això no ajuda a un bon rendiment. I no diríem que és la culpa del fracàs escolar. Hi ha moltes culpes. Però, bueno, és un factor més, també. És un factor, clar. Jo fa uns anys vaig estar col·laborant amb el projecte de la reforma horària en l'àmbit educatiu i en aquest projecte vam estar un any fent una diagnosi amb un institut de Prats de Lluçanès. Llavors, el que vam poder observar dels alumnes, que és el que més ens deien, la gran majoria ens deien, clar, nosaltres ens aixequem com a molt tard a les 7 del matí, perquè a les 8 hem d'estar a l'institut.
I és, bueno, almenys algú que deia, bueno, jo visc aquí al costat i puc aixecar a 7:45. Vale, molt bé. Però inclús n'hi havia que s'aixecaven a les 6 del matí perquè havien d'agafar el transport escolar. Paraven 2 vegades per esmorzar durant el matí i sortien a les 3 i havien d'anar a dinar. La queixa més gran que teníem d'aquests nens i nenes és que dinaven sols. Yeah. Hi havia molts que dinaven a les 4 de la tarda, perquè els del transport escolar, que s'aixequen a les 6 del matí, després tornen a tenir transport escolar. I fins que no arriben a les 4 de la tarda no poden dinar. Dinar a les 4 de la tarda no és saludable. I menys per nens amb adolescents que estan en ple desenvolupament. Clar, ja estem parlant d'una franja d'edat que va dels 12, que quasi no, són infants, fins als 18. 17, 18, sí, sí. Llavors, clar, això ja no és saludable. Començant per aquí... A nivell mèdic està demostrat que per poder tenir una vida saludable alimentària s'hauria de dinar entre les 12 i les 2. I estem parlant que hi ha nens que dinen a les 4 de la tarda. Ells no li donaven la importància a dinar tard, perquè potser no n'eren conscients, donaven més la importància de dir és que dinem sols. Yeah. Perquè a casa ja no hi ha ningú a aquestes hores. No? D'aïllament. I després acabem de dinar a 4:45 i fem activitats extraescolars. Activitats extraescolars... que estan superbé, perquè quan parlem d'adolescents doncs normalment solen ser activitats que a ells els agraden, però que ja els hi ocupen mínim 2 hores a la tarda. Això volia dir que arribaven a casa, el que arribava més d'hora, a les 7 o a les 8. Sí. Havien de fer tasques escolars, que com sabem doncs a l'institut doncs solen ser molt més elaborades i molt més... Doncs, bueno, que requereixen més, temps. Exacte, requereixen temps. I doncs això, se'n anaven a dormir a les 12:15 i s'aixecaven a les 6 del matí. Un adolescent no pot ser que dormi 6 hores. Per la seva salut. I a més, també amb molt poc espai de temps propi, de família, d'amics, no? Clar, estem parlant que tota l'estona és una lògica productiva de ara faig extraescolars, ara faig deures... I els adolescents encara, perquè són més autònoms, i moltes vegades aquestes activitats extraescolars es escollien... Però ens trobem, a primària ens trobem moltes vegades amb nens i nenes que surten del col·le a 4:45, comencen a fer activitats extraescolars i moltes vegades les fan perquè els pares treballen. Clar. I treballen no perquè vulguin, sinó perquè els han de mantenir. Han de mantenir la família. És el gran problema. Exacte. Sí, sí. Llavors, clar, aquests nens i nenes doncs els hi passa el mateix. Tenen la tarda plena d'activitats extraescolars, no passen temps familiar, o sigui, no passen temps amb la seva família, acaben tard... A primària potser no hi ha tantes tasques escolars a casa, però igualment acaben tard perquè els pares no hi poden ser. I aquests nens i nenes necessiten, amb aquestes edats, estar amb els pares, compartir temps amb els pares, jugar amb els pares. Ho necessiten. És vital. I no ho tenen. Totalment. Lligant amb això, vull dir, al final la Declaració dels Drets dels Infants, que és un referent, en l'article 6 diu que els infants han de tenir la capacitat de ser estimats i en convivència amb els seus familiars, si pot ser amb els seus pares. Això no pot ser. En la ciutat actual, això no pot ser. No es garanteix. No es pot garantir. No es garanteix. Però moltes vegades també, partint també de les escolars, que les escolars també valen... un gran part d'elles, un cert preu. Moltes vegades també estem amb que familiars, bàsicament pares, no? És a dir, avis d'aquests infants i joves són qui s'han de quedar amb aquests nens i nenes. I llavors el que passa és que estem sobrecarregant a l'edat adulta o a la vellesa directament, sí. Una càrrega que segurament no hauria de tindre. Exacte. Una cosa és veure els nens un dia, 2 dies a la setmana, la cosa és que a vegades jo m'he adonat que trobes avis que venen cada dia a buscar els seus nets. Sí, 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 totalment, pues perquè els pares treballen. Per tant, la lògica del mercat laboral també condiciona, no?, en el fons, els horaris escolars. Sí, totalment. Sí. I és una conseqüència directa de que no siguin saludables? Sí. Perquè si els horaris laborals anessin acord amb els horaris escolars, la gestió del temps seria molt diferent. Clar. Els nens podrien passar més estones amb els seus familiars, els nens i nenes podrien sopar en hores, que moltes vegades ens n'oblidem, del menjar, però el menjar també és una part saludable i molt important amb aquestes edats. Sí, sí. És essencial. Podrien sopar abans.
Però és que a part de tot això, hi ha una cosa molt important i és que podrien gaudir amb la família de coses culturals, de compartir, doncs, no ho sé, és igual, sortir, anar al parc, anar a veure una obra de teatre, anar al cinema, anar... Aquí no és cultura entre setmana, poder no tant, no ho sé, fer aquestes coses, no? Aquestes activitats més de lleure i pels infants són molt importants i més si les comparteixen amb els seus pares. O per la participació social i política. Vull dir, no? Al final tenim... no? L'Owen va fer aquella divisió, no? De les 8 hores treballant, les 8 hores descansant i les 8 hores per la participació social i política. La crítica feminista que se li fa és que segurament l'Owen, no, algú li cuidava els fills. No? Sí, aquí, totalment, totalment. Aquí amb aquestes totalment. 8 hores sí. I entre. Sí, sí. Fer participar els infants i els adolescents de la vida social, política i comunitària, vull dir que també és aprenentatge. Sí, sí, i al final no els hi dones espai. No, es comencia. No? Us volia preguntar, els períodes de descans són suficients en l'àmbit escolar? No, bueno, jo crec que no. Referent amb el que dèiem abans, no? amb els adolescents, és que se'n van a dormir a les 12, s'aixequen a les 6, quarts de 7, dormir 6 hores... No he tingut temps de descansar el cervell ni de tornar a començar. Vull dir, a veure, està clar que un infant o un adolescent hauria de dormir entre 8, 9 hores, 7, 9 hores. Menys de 7 és que ja... No. I molts adolescents avui en dia es troben amb això i ho fan perquè és que no els hi queda una altra. I ja no tant adolescents, inclús, ja us dic, jo infants, el que deies abans, no? Que molts cops a l'institut no demanes en quina hora aneu a dormir. Sí, sí, sí. Jo a l'escola no ho demano, però estic segura que més d'un tant per cent alt de l'alumnat va dormir tard pel ritme que portem. Què serien unes bones polítiques de conciliació? Perquè més extraescolars no. És dir, al final és que... No farem... Vull dir... No. Casar la jornada laboral dels familiars amb la jornada laboral dels infants, reduir, bàsicament, jo crec que aquesta jornada... Inclús, et vaig a dir, per molt que no tinguis fills o filles... Sí, també. Està clar. Pots no tenir fills i filles i tenir, bueno, pues no poder compartir amb la teva parella o amb els teus pares o amb els teus familiars temps de lleure perquè et passes el dia treballant. Cal reduir jornada i compartir tasques. Exacte. Vull dir, gent per treballar n'hi ha. Podem repartir la feina. La feina n'hi ha i es pot repartir. Perquè una altra cosa que passa, i no sé, no ho hem comentat potser, moltes vegades a l'empresa pública costa més perquè el mercat i el fitxatge és molt més clar i les hores extra són les hores extra. Però l'empresa privada i l'empresa concertada, el fitxatge moltes vegades acaba sent una cosa que està allà perquè ho marca la llei, però que no s'executa. O sigui, tu fitxaràs a les 8 i fitxaràs a les 3 i ja està, i quedarà així registrat. I moltes vegades, a part d'això, també hi ha jornades extra. Per què? Perquè volem arribar a final de mes. Doncs potser no tinc una altra feina, però sí que tinc una... Bueno, faig més hores perquè així cobrem més a final de mes i no sé què. Potser, bàsicament, perquè tinc els diners per poder pagar el que siguin els fills. Però llavors això és una roda de hàmster a la qual no pot sortir. Perquè llavors faig més hores, tinc menys cura dels familiars o dels mateixos, o dels amics, o de mi mateix... I ens a un bucle que no saps com sortir d'aquí. I després també està el tema, no? Si reduïm la jornada laboral, no ha d'anar amb retrediment del salari. Perquè llavors no està solucionant res. Clar. És a dir, si reduïm la jornada laboral per poder tenir cura o per poder tenir una vida digna, no? Per poder... No s'han de retallar els salaris. Tenir una vida digna, clar, els salaris també... han de ser coherents, perquè és que si no, ja no pots reduir aquest... No, clar, si no tampoc... Reduir jornada i reduir sou també et tirarà un buit que després què faràs, no? Que també estaria bé començar a limitar segons quins preus de quines necessitats bàsiques, eh? També. Que hi ha un escalament del nivell de vida. Però jo ara us volia preguntar, clar,
també hi ha aquesta lògica productivista, no, dins de l'empresa, de si faig més hores, si em presto a fer hores extres, hi ha més possibilitats de promoció i de pujar de categoria. Clar, sí, clar. Clar, aquí hi ha un problema, i és que aquesta pujada de categoria no hauria de ser per les hores extres que tu fas, sinó per lo competent que ets tu fent la teva feina. Correcte. Amb les hores... Per això deia abans, a l'inici, no, que el problema és de la societat, és social, i no és d'una única cosa. És a dir, crec que amb aquest tema no ho podem solucionar si només solucionem la jornada laboral. No, o sigui, aquí hi ha un treball que s'ha de fer a molts nivells, a moltes escales, amb diferents àmbits. I ha de ser tot un treball conjunt. No? Recordo quan estàvem al projecte de la reforma horària, jo només estava en l'àmbit d'educació, però també s'estava estudiant, doncs, en l'àmbit de la restauració, en l'àmbit laboral, perquè, clar, si tu demanes que els nens puguin tenir, o les nenes o els adults, un descans digne, s'ha d'adelantar. No pot ser que sopem a les 10 o les 11 de la nit, si després ens hem d'aixecar a les 6 del matí per anar a treballar, perquè llavors ja no hi ha les hores, no? Doncs, bueno, canviar una mica aquesta cultura d'aquests horaris que tenim actualment, però ha de ser un canvi conjunt i col·lectiu, no únic. Sí, sí. Sí. No, és que no... Hi ha una altra... Bueno, el tema, no? És a dir, al final, el tema dels càrrecs directius. És a dir, qui ocupa càrrecs directius moltes vegades és perquè té més capacitat d'hores de formació fora de l'àrea laboral, clar, que et permet promocionar o fer hores extra amb una altra cosa. Sí, ho parlàvem abans, no? Que com pot ser que en un col·lectiu com el docent, que és un 80% de dones, més o menys, ara les dades exactes no les tinc, però és més o menys un 80% de dones, el 40 i pico % de càrrecs directius són ocupats per dones solament. No té sentit. Hi ha un decalatge. I perquè parlem de càrrecs directius, després podem anar a parlar de càrrecs d'inspecció i càrrecs superiors. Sí. Clar, per què? Doncs necessites unes hores per la formació i també necessites, si no pots fer la formació interna, pots fer la formació externa, però que l'has de pagar. Pagar-la vol dir, no? Doncs tindre uns diners, sí, que potser a vegades no pots tindre. Bueno, i les hores extres que requereix, no? Dur a terme i realitzar aquest càrrec. Perquè a nivell d'imaginari, òbviament, la cura, i això ho hem parlat dels altres capítols, encara recau molt sobre la dona. I això és un bueno, contrastat amb dades també, i també ho demà, per exemple, no? Que dins de l'administració pública, que ofereix més bones polítiques de compatibilitat amb la cura, és on hi acaben havent més ocupació femenina. Sí. Perquè, perdona, Júlia, vull dir, amb el mateix Departament d'Educació, si anem mirant l'escala de persones que ocupen els càrrecs, no, simplement les feines, no? Si passem d'infantil a primària i secundària, és fàcil veure, ara no tinc, no tinc aquí el power, no? Però la positiva, però sí que es veu que bàsicament a infantil, parlant de 0-3 o fins i tot de 3-6, però 0-3 sobretot, estem parlant de més del 90%, són dones que estan en aquest lloc de treball. A infantil sí que hi ha una entrada d'homes, però és relativa, perquè és un espai de cures encara. En canvi, secundària, i batxillerat, que és un espai més de formació, de transmissió de coneixements, de públics, hi ha un augment d'homes que no arriba al 50% tampoc, però hi ha un augment important d'homes. És a dir, estem parlant de que segons quina tasca vas a fer amb els alumnes, no? Si és més de cures o és més formativa, podem dir d'aquesta forma, el número d'homes o dones varia molt. I no solament això, sinó que, a més, també el sou. No és el mateix ser mestre d'infantil a 0-3 o 3-6 que no pas professor de secundària. És un biaix, no? a nivell salarial que no hauria d'existir. No? Com a sindicat i com a raó també, lògicament, tota la vida hem defensat feina, doncs la mateixa feina, el mateix sou. Des de 0-3 fins i tot, segurament, fins a la universitat. Bueno, estem fent una tasca educativa, no? Per la cosa, per hem de diferenciar perquè estàs fent cures o no. Bueno, i que dins del sistema educatiu també hi ha molts moments que són purament espais de cures, com són les acollides al menjador i les extraescolars. Vull dir que no forma part del currículum, que no sé si hauria de formar part del currículum tots aquests espais.
Clar. També són espais educatius. S'haurien de ser més presents. Exacte, el currículum, si més no el d'educació primària, que és el que tinc més present, sí que parla de l'alimentació, del descans, però parla com un tema de salut i no com a un tema de cures a tenir en compte. És a dir, doncs parla, no, de l'alimentació, de com ens hem d'alimentar per tenir una bona salut, quin descans hem de, no? Quin descans hem de tenir per tenir una bona salut, però en cap moment em fa referència a cures o no parla, no, de com hauria de ser aquesta jornada. No ho posa en pràctica dins el mateix sistema. Exacte, no ho posa en pràctica, no ho posa en pràctica, no? Clar, i per exemple, la primera cosa que es podria fer per posar en pràctica, i això va ser una proposta que va sortir quan vam fer el projecte de la reforma horària, era dir, doncs, ostres, si la queixa més gran que tenim és que els nens i nenes de l'institut dinen a les 4, per què no agafem i que dinin a l'institut tots, i que aquesta mitja hora, tres quarts, que a part ja es va fer, vull dir, es va fer tot l'horari de com havia de ser per no canviar el transport, vull dir, no es modificava massa cosa, ara no entrarem en detalls perquè potser tampoc és necessari, però es deia, no, es proposava de dir, doncs, aquests tres quarts d'hora o hora de dinar que sigui al mateix institut i que passi a ser lectiva, i que passi a ser, doncs, una part d'estudi més, no? Perquè els nens i nenes ho puguin treballar. D'hàbit. D'hàbit, exacte. D'aprendre cura, autocura. Exacte. Aquesta va ser una de les propostes. Ja. Yeah. Sí, perquè d'aquestes possibilitats de la vida, el departament, des que s'ha fet els nous instituts, de l'última dècada més o menys, ja no hi ha menjadors escolars. Clar. Els instituts ja no hi ha menjadors escolars. Els antics instituts sí que tenen menjadors escolars, que molts han quedat petits, però els nous instituts que s'estan fent no hi ha. Hi ha la cantina, si vols, una mica de bar, però menjador per encabrir tots els alumnes. No, clar, clar, això és algo que... Bueno, a veure, que és obvi, sempre quan hi ha d'haver canvis, s'intenta fer com... No, farem una cosa així que no requereixi massa esforç. Hi ha vegades que hi ha canvis estructurals que porten pues, canviar moltes coses i abocar-hi més recursos, perquè, òbviament, que, no, que el menjador sigui horari lectiu vol dir que s'has de mobilitzar més recursos al final i al cap i a la fi, no? I reconèixer també, pues, segurament, l'educació en el lleure, no? Que, o la dinamització d'una hora del pati, d'una hora, no? Has de mobilitzar més recursos, però no són recursos impossibles. És a dir, ostres, potser el que hem de prendre és a prioritzar els nostres recursos. Perquè moltes vegades utilitzem els recursos en coses que potser no són tan primordials. I crec que hauríem de començar a prioritzar, no? Doncs això, les cures i la salut, perquè crec que és primordial. I llavors, doncs, a veure, els recursos que estàvem parlant, no? En aquest cas, per exemple, els instituts, quan van fer la diagnosi, tots tenien menjador, o la gran majoria tenien menjador. Què havies de proporcionar? Que tots els nens i nenes poguessin dinar allà, beques menjador, ja n'hi ha, o proporciona posar neveres i microones i que els nens es portin el seu tàper de casa. Vull dir, de propostes en van sortir moltes i no totes eren precisament molt cares a nivell de recursos econòmics. El que s'ha de prioritzar. Cap on volem focalitzar els nostres recursos. De vegades crec que això també... ho perdem una mica de vista i apostem per coses que potser serien més secundàries des del meu punt de vista. Sí, sí, no, segurament, podríem parlar. I a més educatiu segur que podríem trobar molts temes que es prioritzen abans, que també són essencials com aquests. Que perquè al final també, per exemple, el tema dels menjadors, que és obvi que per les famílies, sobretot que les que tenim infants petits, és un tema de cobertura de cures, no? De dir, bueno, escolta'm, a l'hora de... No? El migdia és impossible i el servei de menjador és un servei de cura d'infants. Però també és un... Dins del sistema públic hauria de ser un tema de garantir una alimentació saludable. Un dret a rebre una alimentació saludable i tampoc no es pensa des d'aquesta òptica. No. I de fet, gràcies als menjadors hi ha molts infants avui en dia que tenen assegurat un àpat al dia. Vull dir que a part hi ha una tasca, no?, de cobertura social absoluta. Exacte. I en relació, per exemple, amb això dels horaris, després ja hi entra tot el tema, no?, dels horaris com a ciutat.
on entren en mecanisme tot això, no? Aquesta formació acadèmica que va a banda, extraescolars, activitat esportiva i, no? Que dins aquest decalatge, no? D'horaris, mm. pues, trobem adolescents o infants fent bàsquet de 9 a 10 a 11 de la nit perquè, sí, sí, sí. perquè és que no hi ha lloc al pavelló. Sí, sí. Això també passa. Sí, també passa. I hauria, i tot això també s'hauria d'incloure dins de, d'una política més raonable del temps. Exacte. Totalment, clar. És el que dèiem abans, sí, sí. Per modificar la jornada, per modificar la jornada laboral, bueno, per poder tenir una bona vida saludable, s'han de moure tots. O sigui, és una cadena. I s'ha de moure tot. Tot ha de córrer, tot ha de ser abans. Bueno, doncs ficar més recursos. Si el pavelló està ple, doncs no hi entreno de 9 a 11, busquem un altre dia, busquem un altre recurs. No pot ser que canalla entrenim aquestes hores, no? Cal conscienciar a la societat, perquè entre tots siguem conscients que això no pot ser, no? Llavors, com a famílies, com a... aquí no hi podem arribar. Al principi és un tema que sí que tots més o menys sabem, no? No tinc temps, no sé què, però ningú l'ataca directament. I cal, doncs, petits gestos com aquests, doncs cal atacar-lo i dir, això no pot ser. Sí, sí. Hem d'anar a dormir o hem d'anar a sopar perquè demà hem de tornar a començar el dia. Sí. I amb això hi va tot, no és el que dèiem també amb la restauració. Clar, la restauració, si l'horari habitual és anar a sopar a les 10, doncs la restauració, òbviament, t'obrirà a les 10, no? Si tu a la restauració li dius, no, heu de tancar a les 10 al local, la gent que sopi a les 8. Si no canvies les jornades laborals, la restauració dirà, no, jo no tancaré les 9 perquè llavors ja no em val la pena obrir perquè ningú em vindrà. Que segurament els restauradors poder arribar abans a casa també ho agrairan. Vull dir que no és un tema que no vulguin ells. No, és un tema que no vulguin, és el mateix que dèiem abans. Segurament hi ha molts, exactes, hi ha molts pares i mares que no volen que els seus fills facin extraescolars totes les tardes, però és que no els hi queda un altre remei perquè és que ells treballen. O no volen segurament deixar els fills cada tarda amb els seus avis, però és que potser no en tenen un altre. Doncs amb aquest tema passa el mateix. La societat no adelantarà els seus horaris si les jornades laborals no s'adelanten i no es permet doncs poder gaudir o poder sortir o poder fer ús d'aquestes coses, no? Per això cal reduir jornada i a vegades el que dèiem, un augment de sou general, en part. Exacte. Perquè el que estem dient, no? Si posats a demanar la carta als Reis, no? Sí. No, clar, que això també està bé, s'ha de fer, s'ha de fer. Sí, sí. També hem de visibilitzar, no? De dir, bueno, és que... Que ara sembla que com si demanéssim aquí, no? Un fer amb... Tiréssim coets en l'aire, però tampoc no és una cosa que hagi de quedar tan lluny, de dir, bueno, pues... A veure, hi ha molts països europeus que ho estan fent. Sí, clar. Molts. Hi ha, inclús, no amb aquest nivell de restauració i jornada laboral, però sí que hi ha altres comunitats a Espanya que han reduït ja també les jornades als instituts, que fan jornades intensives tant als instituts com a les escoles i proporcionen doncs, menjador. Ostres, si veus que en altres països s'està fent... Perquè no estan tan lluny. Que no estan tan lluny, Un França mateix ho fan. Sí, sí. Finlàndia, bueno, Finlàndia és molt més lluny. Clar, més cap al nord, sí, sí. Més cap al nord també ho fan, no? A més, reduixen jornades, també. Exacte, sí, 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 clar, és una reducció de tot, eh? Sí, sí, clar. Doncs perquè aquí no. I això és el que deia abans, tenim la tendència a queixar-nos, però també estaria bé que comencéssim a passar a l'acció. Sí. No en tinc ni idea de com s'ha de passar a l'acció. Bueno, petites coses com deies ara, no? Això de pavelló, sí, no? Són coses que cal començar. Crec que potser hauríem de fer un cop de cap i dir, no, a veure, hi ha coses que són impensables i que la societat ha de començar a dir prou. I que també moltes vegades ens pensem que és una qüestió individual, no tinc temps, no arribo, necessito dies de 24 hores, de més de 24 hores, però, clar, no, és que no necessites, és a dir, no és culpa teva, no és una qüestió individual, és que és com a sistema potser hem de començar a repensar com plantegem les coses. I sobretot perquè si tu vols anar contra el sistema i agafes i dius, no, mira, prou, jo decideixo, no?, posar la meva vida per davant i reduir tot l'altre, i acabes perdent. Sí. Totalment. Ja, sí, sí. Perquè no t'acompanya. Llavors, clar, què fas? Què esculls?
No, no, és una dicotomia. Bueno, és una, no és una situació difícil. És una, sí, sí. I jo ho veig molt, no?, a l'escola, doncs, que comparteixes espai amb nens i nenes i amb pares i mares que no formen part del món educatiu. En el món educatiu, és el que deia abans l'Arnau, podem demanar-nos, no?, una reducció per poder tenir cura dels nostres fills i filles amb una retallada de sou raonable, és a dir, que et permet dur-terme, doncs, aquestes cures, no?, i el teu sou no es veu tampoc molt, molt, molt tocat, però és que això passa amb molt poques... L'administració pública. I amb convenis i molt concrets. Només començant ja per això, que és algo tan senzill, això crec que és algo que l'Estat ja no hauria de permetre, és a dir... Si tu creus que l'administració pública ha d'haver-hi aquest factor perquè creus que és el més normal, crec que a totes les empreses hauria de... Has de treballar així, per garantir-ho. No? Per garantir-ho. Has de treballar, exacte, per garantir-ho. Molt bé. Voleu afegir alguna cosa més? S'ha quedat algo al pap? Jo crec que no. Crec que ho he dit tot. Sí? Sí. Sí. Pues, moltes gràcies per l'estona, les vostres reflexions, també les vostres vivències personals, que a vegades també, no?, són familiars i laborals i que ens ajuden a visibilitzar que hi ha una problemàtica i, com dèiem abans, no tot passa per trobar solucions individuals de tiro dels avis, tiro de no sé què, em redueixo jo a la jornada, sinó que quan tots ens trobem en la mateixa situació, potser... No? En comptes de jo he d'anar a teràpia, escolta'm, que vagi a teràpia al sistema, no?, que és el que té més problemes, ens estalvia de més problemes altres. Sí, sí. Moltes gràcies i esperem que a veure si aquests projectes, no?, de divulgació ajuden a dibuixar un futur millor. Gràcies. Gràcies.